Cert. Benvingudes i benvinguts a la trobada número 53 dels divendres davant de l'antiga presó de Tarragona per demanar la llibertat dels presos polítics, el retorn de les persones exiliades i per demanar la implantació de la República Independent de Catalunya. Els CDR són persones valentes i decidides, que creiem en la democràcia i el dret a expressar-nos i a decidir, i el nostre objectiu és fer realitat el mandat del poble de l'1 d'octubre de 2017. Concretament, a la pregunta que els nostres polítics ens van fer al referèndum. Vols que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Sí! I així ho continuarem. Volem donar les gràcies a totes les persones que participem i fem possible que ens puguem reunir aquí cada setmana i que fem que la trobada sigui un acte rigorós, pedagògic, amè i respectuós. Aquí davant tenim la caixa de resistència, que serveix bàsicament per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats, testatges polítics al govern d'Espanya. Una companya l'anirà passant per aquí, entre la gent. Demà farà un any que ens vam trobar per primer cop aquí, davant de l'antiga presó de Tarragona. Ja ha passat un any. Ha passat gent del món de la música, del ball, de l'art, de la poesia, de l'espectacle, del teatre, de l'oratòria, de la política, etc, etc. Com veieu, sempre procurem portar temes variats i de caire independentista i republicà. M'agradaria recordar que quan vam començar teníem por. No sabíem què ens podia passar per estar al capdavant d'un grup de gent intentant organitzar-nos i donar-li un sentit al que estàvem fent. Veiem passar els cotxes de la policia i pensàvem que ens atendrien en qualsevol moment. Ens han identificat policies de paisà pel simple fet de conduir aquesta trobada. Durant setmanes, quan acabàvem, el públic ens encerclava i ens acompanyava fins a casa. Ara tot això és més fàcil. Hem après i està tot molt més calmat. Cada setmana un servidor comunica a la Generalitat que farem aquesta trobada i venen els Mossos d'Esquadra, la policia local, a tallar el trànsit i bé, tenim ara ja tenim bastant pa la mà tot això. El que ens ha animat a continuar endavant amb les trobades és l'assistència del públic que sempre heu estat respectuosos amb qualsevol de les coses que us hem ofert. La idea primera era fer una concentració silenciosa. Vam pensar que per animar la gent potser caldria fer alguna cosa més i així va ser. A poc se va anar vestint cada trobada amb temes actuals. Bé, ha estat un gran esforç perquè després de 53 setmanes les idees sembla que s'acabin, però de sobte el cap comença a pensar i a fer noves propostes. I gràcies també a la col·laboració de les persones hem fet equip. Ja sé que és millor no dir noms, perquè pots quedar, deixar amb alguna persona, però m'arriscaré. És admirar el treball que fa cada setmana l'Anna amb els seus articles de reflexió. Ai, m'he perdut ara. O el del Ramon, que sempre que pot ens grava i després ho fa córrer per les xarxes, les nostres trobades. A l'Àlvar per la seva pulcritud i seriositat a l'hora d'escollir programació. A la Montserrat pel mateix, i perquè a més em fa de psicòloga i sempre està disposada a ajudar. El Santiago, que sempre està. L'Elvira, que documenta fotogràficament les trobades. El meu assessor de continguts, el Javi, que avui no hi és per aquí, a qui li consulto i demano sovint possibles oradors. Els CDRs, la Menxo, la Rosa, Maria, l'Encarna, la Lorda, el Pep, el Paco, el Jordi, el Joan, l'Edu, l'Anna G i el Pep P, l'Imma, la Montse, el Josep, el Lluís i la Carme i molts més. Que segur que me n'he deixat algú, però ho sento, però la propera vegada doncs no me'ls deixaré. També el Carles i el Gilbert de l'ANC i la Rosa Maria d'Òmnium, que sempre estan quan els necessites i mai tenen un no per resposta. Gràcies a tothom.
Volem que sapigueu, que això no us ho hem dit mai, que per fer aquestes trobades no hem rebut mai cap ajut econòmic per part de cap partit polític ni associació. Per últim, agrair-vos per aguantar cada divendres i donar de nou les gràcies a totes les persones que han participat. Participen i segur que participaran d'una forma totalment altruista, amb un somriure a la cara i sense esperar res a canvi, excepte la llibertat de les persones preses i exiliades i la República Catalana. Visca la República! Visca! Hem de preguntar-nos què passarà si prenen els presos i les preses polítiques a Madrid. S'ha de preguntar a tothom què en pensa d'aquest tema, especialment els afectats. Nosaltres continuem dient que per Nadal els volem a casa. Per Nadal, cada ovella al seu corral. Els Jordis, els presos polítics i els exiliats, per Nadal al seu corral. Ho aconseguirem, cada ovella al seu corral. Llibertat, presos polítics! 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 Llibertat! Que no la saludem, que és la senyora que de les palmallans, saps? Hola. Ella no pot baixar i llavors encén una espelma i bueno, ens acompanya des d'allà. Bé, avui ens visita la Rosa Maria Codines, presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Ha vingut a fer-nos 5 cèntims sobre la immersió lingüística. Li hem demanat que ens faci un petit resum. Gràcies. Bé, gràcies per convidar-me. Bé, en primer lloc, abans de posar-nos en el tema, voldria fer, demanar-vos i demanar-nos un aplaudiment ben fort per aquesta força i aquesta valentia que demostren els nostres presos i les nostres preses. Perquè són d'un coratge brutal, brutal. I això ho hem d'estar molt orgullosos d'ells. Molt. Els hi dediquem per la seva lleialtat a nosaltres, per la força i pel coratge que ens encomanen, perquè qui els va veure ho així ho diu. Per tant, de bo que som un poble potent i hem d'arribar fins al final, hem començat i arribarem, i el que això sí que hem de reivindicar dia rere dia és la unió dels nostres polítics. Això sí que no hem de parar. Quan tinguem l'oportunitat, sempre, sempre i sempre. Perquè sense la unió no aconseguirem. I els necessitem. Nosaltres ja ho estem d'units. El poble ja ho està i ho ha demostrat. I som aquí gent de totes les tendències agudes i per haver. I som aquí. Per tant, els hi hem d'exigir. Els hi hem d'exigir. Bé, dit això, a mi m'han demanat si podia fer un esbós, una explicació, unes quantes paraules en relació a la immersió lingüística, d'acord? Bé, mireu, parlar de la immersió és una conferència que podria durar una hora, i aquí veig mestres que diuen sí, sí, que sí, Laura, podria durar, perquè tu també ets de les veteranes, que també la vas treballar i la vas viure, que sí?
Bé, serem breus perquè no podem allargar-nos molt, però sí que m'agradaria que, després d'haver parlat, m'agradaria molt que marxéssiu amb una idea del que és la immersió lingüística. Una idea. Si després en voleu saber més, hi ha un personatge així metafòric, que és el senyor Google, que si llegiu allí li trobareu tot. Per tant, abans que res, us faré, això ho porto anotat perquè són dates d'anys, més que res perquè us situeu amb el tema anual, és a dir, els anys. Mireu, a l'any 75 mor el dictador Franco. Val? El 76, un any després, tot i que us he de dir que precisament Òmnium Cultural i altres entitats i algunes organitzacions, però bàsicament Òmnium Cultural, ja feia classes clandestines de català als centres, val? Amb alguns centres que no eren públics, però que les feia. I també Òmnium feia classes ell, i s'ho jugava, i s'ho jugava. I és molt rellevant això que us dic, perquè aquest Òmnium d'aquest any abans de la mort de Franco, de l'any 75, ja va formar, és a dir, amb aquestes classes va formar una cantera de profes i de mestres, que aquesta cantera prèvia a la mort de Franco, quan vam tenir això que parlem de la democràcia, és a dir, la democràcia que aquesta entre cometes, no? Quan la vam tenir, doncs van poder actuar com a professors i professores. Però era gent que Òmnium ja els havia format, d'acord? Per tant, això és rellevant. A l'any 76, doncs, comencen a impartir-se els primers cursos de reciclatge a mestres, que els organitza l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de Barcelona, a l'any 76. Al 77, tenim les primeres eleccions democràtiques. A l'any 78, què passa l'any 78? La Constitució. Per tant, aquí, sí, tenim la Constitució, però a Catalunya s'instaura la Generalitat Provisional. I aquí és un punt clau del que us explicaré. Aquí és la clau de volta del que avui vivim. Un conseller anomenat Pi Sunyer, amb l'equip Guitart Noi, aquesta gent prenen la decisió clau. Què és? Que no farem doble xarxa d'escola. No la farem. És a dir, penseu que l'escola a l'època franquista era l'escola castellana. Sí o no? Tothom ho sap. Molt bé. Aquesta escola castellana, la gent volia que fos una línia castellana i una línia catalana. Quan dic línia vull dir que centres de... que hi havia dos grups de P3 que pugen, P3, P4, P5, primer, segon, P3, P4, d'acord? Una castellana i una catalana. Per tant, hi havia una sèrie de poders del país que anhelava tenir doble línia. Una mica com el País Basc. Les ikastoles van amb basc i amb euskera i la resta són escoles castellanes i parteixen també euskera. Per tant, poso de manifest aquest punt perquè aquí és la clau de volta. Aquí és la decisió. Aquí es decideix que Catalunya tindrà una única xarxa d'escola. Però és clar, com ho fem això? I ara ja deixo, perquè ara ja s'explica així, és només les dates, eh? Com ho fem això? Com ho fem? Com fem que, essent una única xarxa d'escola, quan tenim tota una base de mestres que tots parlen castellà i no saben el català perquè ningú els ha format, tenim pares i famílies castellanoparlants en molts barris del país que havia vingut aquella migració castellanoparlant. Per tant, hi havia una situació complexa, d'acord? Aleshores, és quan, a partir d'aquí, amb aquesta decisió, es comença a posar el camí del que coneixem, el resultat és avui, però que és la immersió lingüística.
es comença a treballar. I ara, entenent aquest context, veieu aquest context, no? Per tant, en aquest context, el primer desplegament que es fa és la llei de normalització lingüística. La primera llei que tenim, aquesta llei ens diu que la llengua d'ús vehicular i d'aprenentatge, tres llocs, fixeu-vos, d'ús vehicular, vol dir de comunicació, i d'aprenentatge, als centres educatius de Catalunya serà normalment el català. Això, clau, molt rellevant aquest punt, perquè el Parlament només té una abstenció amb aquesta llei quan es vota, una abstenció. Per tant, ja tenim un primer punt, la llei ens reforça. Què més? Davant de la situació d'escoles, aquesta situació que us he fet esment, clar, necessita un pla de xoc perquè tot aquest professorat, tota aquesta situació, tots aquests nens, aquestes famílies, puguin fer que aquesta llengua d'ús vehicular i d'aprenentatge esdevingui el català a les escoles i ser una única escola. L'escola amb una sola línia en la qual de llengua i de continguts. És a dir, la llengua que utilitzarem, però també els continguts. I bé, i aleshores és quan s'explora i es busca dos experiències molt rellevants, que són unes al Canadà i l'altra a Finlàndia. D'acord? Al Canadà tenen dues llengües oficials, francès i anglès. Finlàndia té dues llengües oficials, el finès i el suec. I aquesta gent es mira com ho van fer per fer possible que els alumnes francesos, quan acabin l'escolarització, dominin la seva llengua i l'anglesa, que són oficials. I els finesos, el mateix. Molt bé, es copia, es va al Canadà, es treballa amb la Universitat de Vaasa, a Finlàndia, el Siwan és el que en sap més, el doctor Siwan, i es comença a treballar, a aplicar aquest programa, aquest mètode, aquesta metodologia, que és la immersió. I s'aplica a Catalunya, i es copia. I com la copiem? Com ho fem? Bé, en primer lloc, cal formar el professorat, perquè no l'hi tenim. El professorat que tenim és castellanoparlant, bàsicament, i ha fet les classes en castellà, i ha d'ensenyar en català, perquè hem dit, us ho he dit abans, que volíem una única escola amb llengua i continguts, amb llengua catalana, d'ús vehicular i d'aprenentatge. Per tant, el que es fa és, els dissabtes, grans grups de profes a formar-se. Tots, imagineu-vos, una multitud, tots els profes que hi havia, han de passar per allí. I tothom que vulgui entrar al sistema educatiu, condició sine qua non, títol de català. Mestre de català. Mestre de català. Laura? Estàs d'acord? Hi ha un mestre per aquí? Algú l'ha fet aquests cursos? Ah, que sí? I jo també, i tots. Per tant, dissabte ens vam anar a formar. Érem profes que havíem estudiat en castellà i que no teníem cultura literària ni històrica ni res, perquè no ens l'havien explicat als nostres centres. Val? Per tant, els dissabtes a formar-se. Aquella gent que us he dit abans que treballaven a l'anonimat d'Òmnium van dir, activats, tots activats, cap als col·les, van fer un contracte, van anar cap als col·les, d'acord? Van anar als col·les a ajudar a implementar més profes de llengua catalana que dominessin la llengua. Bé, què més van fer? Una altra cosa estrella que es va fer. Es va crear a l'any 79, la Constitució del 78, l'acord és del 78. Doncs el 79, la Generalitat d'aquell moment crea el primer servei que depèn del Departament d'Ensenyament, el primer, però que depèn del Departament d'Ensenyament, però la veritat, és que depenia de Presidència. És que depenia bàsicament de Presidència.
Trant crea el que s'anomena el Servei d'Ensenyament del Català. En cicle se diu CEDEC. I aquest servei posa al capdavant dos dones primer i un home després, que han estat el més potent que hi ha hagut, la Sara Blasi, la Margarida Muset i el gran Joaquim Arenas, que si el veieu per la tele li hauríem de fer un homenatge en aquest país cada dia, tots, arrenglerats. I aquestes tres persones que passen per com a caps d'aquest servei, que comencen a treballar, dissenyen tota una colla de formació en centre. Fixeu-vos, els dissabtes formàvem els profes, literatura, història i llengua, però havíem de formar una altra cosa, que és la pedagogia, l'aula, el treball a l'aula. Sí? Per tant, s'agafa gent molt experta de diferents llocs i diu, veniu cap aquí. Vosaltres anireu als centres i aplicareu la immersió lingüística. I què vol dir aplicar la immersió lingüística als centres per part de tots aquests assessors i assessores que anaven als centres a ajudar? Doncs vol dir que aquells centres primer inicials que ho demanaven, atenció, que ho demanaven, no oblideu, l'escola era castellana. Hi havia grups reacis que li volien. Recordeu bé. Per tant, aquesta gent que anaven als centres, aquests assessors amb llengua que anaven als centres, primer anaven als centres que ho volien. I sabeu quin és el primer centre que ho va demanar? Santa Coloma de Gramenet. I a Tarragona, Sant Salvador. Per què? Per què? Per què? Perquè aquestes famílies que havien vingut a buscar un futur millor al nostre país, quan arribaven, van veure molt clar que havien de prendre la llengua del país on havien anat per tenir les mateixes condicions que tenien els que hi eren. I eren treballadors de la classe treballadora i van lluitar perquè els seus fills aprenguessin la llengua on havien anat, perquè creien que això els ajudaria a millorar el seu futur. Per tant, aquests centres són pioners i és un èxit brutal. Són els pares que ho demanen, són les famílies que ho demanen. D'acord? Quan es demana un centre que s'hi apliqui la immersió lingüística? Quan? En aquell moment, quan? Quan més del 70% dels alumnes, la llengua que porten no és la que han de prendre amb llengua i continguts, que és el català. A Cornudella del Montsant, que hi ha algú per aquí? Sí? No cal que el demanin. Eh que no? No va caldre demanar-ho. No! Ho van... Això és... On va? Als centres on hi ha més del 70% en aquell moment que la llengua era la d'ús, la llengua castellana. I actualment, a Catalunya hi ha 400 llengües que parlem a les escoles, a la ratlla de 400. Avui ja no és la predominant el castellà, ho són moltes més, el xinès, el que sigui. Però amb totes aquestes llengües que tenim als centres, la llengua d'ús vehicular i d'aprenentatge és la llengua catalana. I amb aquests alumnes hem de fer immersió lingüística. I doncs què volia dir fer immersió lingüística? Bé, és un mètode, és una metodologia. En què consisteix? Doncs bàsicament en la qual el mestre no pot canviar de llengua, no pot fer el canvi. És a dir, li arriba un alumne i diu buenos días i ell li diu bon dia. Bon dia. Extrapolant-ho, això, ho porto amb un punt, això és molt més. Però, és a dir, primer, no pot canviar de llengua, el mestre no pot fer el canvi i l'alumne a poc ha d'anar entrant. Per això es diu immersió lingüística, que l'ambient de l'escola, aquell ambient, sigui tot catalano parlant, que les parets parlin català, que els mestres entre ells parlin català, que els claustres vagin en català, que els llibres vagin en català. És a dir, per tant, el que s'anomena immersió lingüística. I els mestres, gràcies a aquests assessors
I aquestes assessores que anaven als centres els hi ajudaven metodològicament i didàcticament a progressar. I això, que té moltes més altres parts, que us deia abans, podríem fer una conferència, ens hi passaríem hores i portaria punts detallats, val? Tot això és l'èxit del nostre país, que no l'hem de deixar perdre mai a la vida, perquè és un èxit que ens ha donat la cohesió, perquè aquesta llengua nostra, la pròpia, que és la pròpia d'aquí, és la que ha cohesionat aquest país, perquè és la llengua franca, la llengua que, per exemple, una escola que està davant de l'Arc de Triomf, que es diu Pere Vila i que té potser 20 nacionalitats, els nens, entre ells, la llengua que els uneix és una, la llengua catalana. Perquè és la llengua franca la que prenen a l'escola. Per tant, és una llengua de cohesió. Què més ens ha donat aquesta acció de país? Ens ha donat una societat més democràtica i amb igualtat de possibilitats. Perquè mireu, mireu, el català és bilingüe. El castellà, si el castellà no parlant, si no aprèn el català, és monolingüe. Nosaltres som, i nosaltres el que hem volgut amb aquesta metodologia és que tots els nostres nens, tots els nostres joves, tinguin les mateixes possibilitats. Coneguin les dues llengües. Per això, quan passem ara les proves de quart de l'ESO, el que mirem molt i molt és que els objectius de quart de l'ESO arribin al mateix nivell al català i al castellà. I tenim l'obligació, perquè avui per avui són dues llengües oficials. I hem d'aconseguir amb aquesta metodologia, i l'èxit ens empara, perquè ens diuen les xifres que anem superbé, per tant, el resultat que tenim és bo. Altra cosa és, un altre problema que aquí no toca, però potser se n'hauria de parlar, és l'ús de la llengua. Perquè avui els nostres joves la saben. La llengua la saben. Però no la utilitzen. No la utilitzen. No la utilitzen. Aquest és el problema. És l'ús social de la llengua. Això és un altre tema. Però no vol dir que no la sàpiguen. Tothom ha passat per l'escola, tothom ha passat per la immersió. Hem fet un salt de gegant. Els nostres llibres de text són tots en català. És evident que impartim altres llengües, perquè el que ara ens ve és el plurilingüisme. És a dir, ja som una societat més oberta, portem per primera llengua la llengua catalana, tenim la llengua castellana, que és una llengua dos, que ha de tenir els mateixos objectius, els mateixos, però és que ja ens entra l'anglès amb molta força, tenim instituts d'alemany en primera llengua i tenim el francès que està agafant una altra vegada força. I per acabar-ho d'arreglar, com que tenim tants alumnes que ens arriben d'arreu, doncs també tenim una cura molt especial amb les llengües maternes. A Tarragona s'ofereix l'àrab fora d'horari, i el xinès. Per tant, avui ja no som bilingües, i quan sentiu a dir això, que som bilingües, no ho som. Nosaltres som una societat plurilingüe, i el que hem de procurar i hem d'aconseguir és que la llengua pròpia, quina és la llengua pròpia? La llengua catalana és el pal de paller que ha de vestir tota l'estructura. I per poder-ho fer, perquè això sigui possible, perquè això sigui, perquè resulti, perquè és el que volem, perquè en definitiva el que volem és que la canalla, els joves, tinguin molta facilitat amb les llengües. Volem això. Però n'ha d'haver una que li fa de pal de paller. I en aquest cas, si no ens ho canvien, la llengua pròpia en aquest país és la llengua catalana, emparada per una llei de normalització lingüística en el qual diu que la llengua d'ús vehicular i d'aprenentatge és la llengua catalana i emparada també per la llei 10, que és la llei d'educació, que també ens diu que la immersió s'ha de preservar. Per tant, som aquí, metodològicament té moltes estratègies,
les escoles avui estem en marxa i el que hem de lluitar és aquest ús de la llengua. M'allargaria més, però jo penso que és suficient. Aquí hi ha molts mestres que en saben molt, us podria fer sortir, veuríeu com ho farien. Però bé, en qualsevol cas, lluitarem perquè això sigui així, perquè volem un país cohesionat amb igualtat d'oportunitats. I aquesta decisió que es va prendre en aquell moment, recordeu-ho sempre, dieu-ho a tothom, va ser la decisió més preciosa que s'ha pres, perquè nosaltres tenim una sola escola. No en tenim dos, una. Prou. I allí ho aprenem tot i ho fem amb metodologia d'immersió lingüística. Moltes gràcies i endavant. Moltíssimes gràcies, Maria. La posarem de tu i te tornarem a cridar un altre dia. No ho sentim, però ja està. Exacte, fem una conferència, que val la pena. Tenim entre nosaltres el grup del silenci, que es concentren de dilluns a divendres de 9 a 2 davant dels jutjats de Tarragona. Li hem demanat al Lluís si serien tan amables de venir a explicar-nos en què consisteix exactament i ens sumarem amb ells durant 5 minuts en absolut silenci. Benvingut, Lluís. Intentaré, ho llegiré per així, seré més breu, no us cansaré segur o intentaré no cansar-vos. Crec que és necessari estar convençuts i segurs del que fem en cada moment, per quina raó ho fem i amb quina finalitat. És per això que quan l'Òscar em va dir de venir avui aquí a explicar-vos una mica el silenci, vaig pensar que potser seria més interessant explicar-vos les raons que van portar o van propiciar el silenci i els objectius. Intentaré ser breu i entenedor. Parlar de dret penal és parlar d'última ràtio, és referir-se a l'últim recurs que té l'Estat per intentar evitar determinades conductes especialment greus. Vol dir que l'Estat no està legitimat a utilitzar el dret penal per qualsevol cosa, ni tampoc si pot aconseguir els mateixos objectius mitjançant formes menys lesives, sigui el dret administratiu, sigui el dret civil. Això és el que es coneix també com el principi de mínima intervenció del dret penal. Per altra banda, la norma penal ha de gaudir de tres característiques o exigències bàsiques. La llei ha de ser prèvia, ha de ser escrita i ha de ser estricta. Quan parlem de llei prèvia, ens referim a la prohibició de retroactivitat de la llei penal. Vol dir que la llei que castiga determinades conductes ha d'existir prèviament a l'execució del fet suposadament delictiu. És el que coneixem com a principi de legalitat i de seguretat jurídica. En segon lloc, l'exigència de la llei escrita es refereix no solament a l'exclusió de l'acostum com a font de delictes, sinó que tampoc és suficient qualsevol norma per fonamentar-los. Aquesta norma ha de tenir el rang, la categoria de llei. Finalment, el tercer requisit, que és el que més ens importa, és el de la llei estricta, que vol dir que s'imposa un grau de precisió de la llei penal que exclou el que coneixem com analogia contra reu. O sigui, que la conducta que pretenem castigar ha de coincidir necessàriament i exactament amb aquella descrita en el tipus penal. No acceptant-se que es castiguin conductes que, tot i no ser exactament les descrites en el tipus, siguin anàlogues. Per exemple, si uns tipus penals, uns delictes, com els de rebel·lió o sedició, exigeixen la concurrència de violència com a requisit essencial, aquesta violència s'ha de donar efectivament, sí o sí, i no podem dir que s'han donat altres circumstàncies que són o serien equiparables a la violència exigida pel tipus, pel delicte, perquè això significaria infringir aquest principi de llei estricta. Per fer-ho una mica més entenedor, i perdoneu-me, als meus alumnes sempre els hi he fet referència als puzzles. Quan fem un puzzle no és possible forçar la peça. Si la peça no encaixa perfectament, vol dir que no és aquella la que va allà. Per molt que pressionem i que pressionem,
per molt que forcem la peça, al final comprovarem que no podem acabar el puzzle. Les peces han d'encaixar perfectament una a una, sense més esforç. Doncs això és precisament el que el jutge Llarena està infringint. Vol acabar el puzzle, forçant i forçant les peces. És per això que la comunitat internacional, i ja no diguem la jurídica, escandalitzada, se n'està rient contínuament d'ell. I tot això que hem comentat només és una petita part de les irregularitats que estem cometent, o que estan cometent, perdó, amb el procés, especialment en l'àmbit judicial. Aquí hi podríem afegir altres irregularitats, com la vulneració dels principis de presumpció d'innocència, de legalitat, de separació de poders i altres principis processals que s'estan infringint sistemàticament i que en tot cas en podem parlar un altre dia si volem. Aquesta realitat és la que ja abans del referèndum ens va fer plantejar la conveniència d'interpel·lar la societat en general i els col·lectius de jutges, fiscals i policies en particular per tal que prenguessin consciència de la necessitat d'un posicionament per arribar a una resolució definitiva del conflicte. Rebel·lar-se aquestes persones contra aquestes vulneracions, sense oblidar que les il·legalitats es poden cometre tant per acció com per omissió, i que els jutges, fiscals i policies que ometen actuar davant d'un delicte flagrant com el d'una detenció o presó injusta com és la dels nostres presos polítics, també estan infringint el seu deure i, per tant, estan cometent un delicte. I per això neix, i així neix, l'acció del silenci rebel·leu-vos. Sabem que hem d'anar amb pas lent i ferm. Sabem que el camí que hem triat és dels més difícils, però la bondat i el sentiment de justícia és a tot arreu, i també en el si d'aquests col·lectius de jutges, policies i fiscals. I és a les persones amb vocació de justícia que formen part d'aquests col·lectius a les que va dirigida la nostra acció. El passat dia 22 vaig poder comprovar que part d'aquests col·lectius no té més arguments per actuar com va fer-ho l'1 d'octubre que l'obediència deguda als seus superiors jeràrquics. I aquest argument és molt dèbil davant de la nostra convicció i sentiment de llibertat. Per tant, seguim. Seguim fins que la raó s'imposi la força. Visca la República Catalana! Visca! Ara farem 5 minuts de silenci. I tu ens dirigeixes. Abans del silenci, us vull dir que si hi ha algú interessat a anar a Madrid el dia 19 a fer el silenci davant del Tribunal Suprem, que en tot cas aquí sota la pancarta d'allà fosca, negra, que després ens vingui a donar les dades per anar-hi, us explicarem més concretament com va l'acció. Perdó, sortim a les 8:33 del matí i arribem a les 8 de la tarda. Es pot arribar una mica més aviat, si es vol, inclús, o es pot arribar més tard. El preu del bitllet d'anar i tornar són 100 euros, pels qui tenen targeta daurada, 120 per l'altra gent. I bàsicament és això. Ara mirem d'iniciar el silenci, que vol dir això només, però vol dir també ser molt conscients del per què estem fent aquest silenci i què és el que estem reivindicant amb aquest silenci.
Explicar-nos alguna cosa. Fem una acció el dia 15 a la cantonada Canyelles-La Rambla amb una parada que posarem. Heu vist la tassa del Cuixar? Sí. Bé, en tenim 20 perquè es veu que estan com a bogeria col·lectiva la gent a buscar aquesta tassa. Per tant, doncs hi haurà samarretes, bé, el típic que tenim, però amb el Cuixar com a figura per elevar-la i per fer la cara amb aquest atac al judici a la democràcia, no? Llavors, tindrem cartells, ens han enviat uns cartells meravellosos, però que no ens hem atrevit a penjar-los perquè ens els esquixen en menys d'un segon, i més val que els donem a la bona gent que s'hi pot portar en una botiga, o si ho pot posar a casa seva al seu balcó, o si s'ho vol posar a la cuina. Per tant, els tindrem allà, Julieta, que són molt xulos aquests cartells, molt bé. Per tant, hi haurà, i l'explicació d'això que us argumento, d'aquest judici a la democràcia, quan se començarà. Llavors hi ha uns tempos que són, aquest és un, és a dir, ara, el previ, eh? Heu vist lo de la plataforma del 80%? Això també s'ha llançat. Tot el que està sortint de les ONGs, ho heu vist? Tot això és un treball a través a nivell internacional molt fort, i estan ja donant, perquè tot això és argumentari que portaran de cara al judici cap a Europa. Per tant, tot això és la prèvia. Després hi ha l'anada cap al judici, és a dir, quan els prendran, que això serà dolorosíssim, per tant, ens els prendran. Després el judici, pròpiament dit, i després la sentència. Per tant, està tot temporitzat amb el temps, es preveu que el judici serà al gener, al gener, el Cuevillas va dir que podem confiar que serà al gener, i entremig doncs, hi haurà mobilitzacions ciutadanes i doncs, no sé, el que sortirà, que no ho sabem. Però d'entrada estem amb tot aquest treball. Només és dir-vos que el dia 15, amb aquella cantonada, hi serem, amb aquest judici a la democràcia, amb aquest Cuixart, com a bandera. Bandera de tots, eh? És a dir, tenim el cartell del Cuixart, però tenim el cartell que diu presos polítics, preses polítiques, d'acord? Per tant, és la bandera que lliga a tots. És un treball que està, jo crec que està molt ben fet. I el anireu veient desplegat. D'acord? Res més, això. Endavant amb les nostres reivindicacions pacífiques, performàntiques i republicanes. Per tancar la trobada d'avui, la número 53, cantarem l'himne de Catalunya als Segadors. Bona nit a tothom i visca la República Independent de Catalunya! Visca! Vinga, va, comencem. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, enrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de pas, bon cop de pas, defensors de la terra, bon cop de pas.
amb voler.